Següent pregunta és sobre la situació dels clubs nàutics de platja. Pregunta formulada en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya per la diputada senyora Anna Tarrés. Gràcies, president. Bon dia, conseller. Al món de l'esport estem de dol. I ho estem perquè els clubs nàutics catalans, que representen una realitat singular amb un ampli arrelament social i esportiu al nostre país, estan en perill. Fem una mica d'història. El 1878 es va crear el primer club, el Club Nàutic Tarragona, i ja va néixer com a club esportiu amb activitats federades i escoles de vela, que al llarg del temps han contribuït a difondre i impulsar els esports marítims entre la població i a la resta del nostre país. Actualment existeixen 68 clubs nàutics federats, dels quals 32 tenen instal·lacions o zona de varada a la platja. D'aquests últims, un total de 7 compten en superfícies construïdes i molts d'ells amb zona de restauració. Estem parlant de clubs com el Club i Base Nàutica de Pineda, el Club Nàutic Calella, el de Vilassar de Mar, el Veluto de Badalona, el Club Marítim de Castelldefels, de Cubelles i Torredembarra, per anomenar-ne alguns. La setmana passada vam ser coneixedors de les disfuncions que la normativa estatal suposa per als clubs catalans. La regulació que fan d'aquestes instal·lacions, la llei i el reglament de costes estatal és clarament lesiva pels clubs nàutics i posa en perill el seu futur. L'article 149.3 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de l'any 2006 estableix que correspon a la Generalitat en matèria d'ordenació del litoral, respectant el règim general de domini públic, la competència exclusiva que inclou, en tot cas, la gestió dels títols d'ocupació i ús del domini públic marítim o terrestre, especialment l'atorgament d'autoritzacions i concessions. La suposada competència exclusiva de la Generalitat queda absolutament condicionat per l'exercici de les funcions reservades per l'Estat en el mateix Reial Decret de Traspassos del 2008, la qual cosa impossibilita la pràctica en què la Generalitat pugui disposar d'una política pròpia en matèria d'atorgament o pròrroga de concessions dels clubs nàutics de platja. És per aquest motiu que li volem demanar, conseller, quina ha estat, és i serà l'actuació del Departament al respecte d'aquesta qüestió i quines solucions proposa per donar resposta a aquesta problemàtica. Gràcies. Gràcies, diputada, per respondre.